Mira-la! Anna! Ai, que maca! Estàs bé? Oh, Mare Déu Santíssima! Què és això? Aquí som venim sempre. Oh, quines bigues! Això és el teu club selecto? No, Club Selecto. Ostres! Això és on venim sempre amb els amics. I no hi ha més llum aquí? Sempre hem estat les silenciades, les oblidades. No me miris amb aquesta cara, que no sé si m'acabes de creure el que t'estic dient. Sí, tant. Però és que la història l'escriuen els homes i els vencedors, i de les dones ningú se'n recorden. Jo dinava dreta, jo era prima i dinava dreta per no tenir panxa. Em vaig compenetrant amb el que va passant. Clar, però que no podeu demanar a una àvia de 90 anys que li agraden coses que passen ara. Anna! Després d'un segle tan convuls, les nostres àvies viuen amb més tranquil·litat i amb una mirada més indiferent als anys de la democràcia. Totes elles estan a favor de la recuperació de la memòria històrica i defensen el nou paper de la dona en la societat actual. Amb l'Harmonia i el seu net, en Marc, anirem a veure un partit del Barça i descobrirem que la Carme utilitza l'Skype per connectar-se amb la seva neta que estudia a Eslovàquia. Ai, senyor, l'Anna. Bueno, el diumenge, àvia, que el diumenge quan ve a dinar parlem amb l'Anna per l'Skype. Ah, sí, i tant, que sí. Perquè així és la manera que la veu. Sí, la manera que el veig. Que si no... És que cada dia me venia a veure, cada dia. Perquè l'Anna treballa per aquí a prop. I ara està lluny. La passa a veure. I l'Anna és la neta petita. I com que és la neta petita, és la neta mimada. Sí, una mica sí. I aquí som nosaltres, àvia. Hola. Ei! On és? No la veig. Espera, un moment. Mira-la! Anna! Ai, que maca! Hola, fill, què fas? Venim aquí a punt d'anar a dinar ara. Sí. Què, com estàs? Estàs bé? Sí, home, sí que estic bé. Mira-la, que bé que es veu ara. Ai, senyor. Ara, un moment, fem la prova de l'algodón. Atenció. Àvia, a quin país està l'Anna? Ai, però que me'n recordo ni el sé dir. Veus? No el sé dir. És massa de mal dir aquest nom. I Eslovàquia. només, com me diuen on és l'Anna, dic, és l'estranger, és l'estranger. On és? Digue-li, Anna. Eslovàquia. Eslovàquia? Eslovàquia. Però que me'n recordaré. Com viuen les nostres àvies als nous temps? L'arribada de la democràcia ve acompanyada de molts més canvis. Els ordinadors, els telèfons mòbils, les televisions privades. A les nostres protagonistes, la revolució tecnològica les agafa amb fills, nets i a prop de la jubilació. La veritat és que les àvies no paren. Gairebé ens ha costat més quadrar l'agenda de les àvies que la dels nets. Jo, amb l'època que jo vaig vivint, em vaig compenetrant amb el que va passant. Vull dir que no em quedo, ui, quin disbarat, no. Vaig comprenent moltes coses que estan bé. Això és veritat, eh? Sí, jo crec que sí, que tu has anat assimilant molt bé tot això. Jo he anat assimilant tot això. No hi ha res que et xoqués molt, que dius. No. Trobo que hi ha coses massa exagerades, això sí. No, ara no, en aquest moment és fatal, eh? A veure,
Explica'm-ho això. Avui després m'espallissaran pel carrer seva. Home, no. Tu, després de la transició, creus que s'ha arribat a un bon punt ara, o com ho Ara no, ara està fatal. Per què? Què és No el sé, que... perquè ara és un desmadre de tot, tu. Ni tanto ni tan calvo, que diuen. Clar, mira, que no podeu demanar a una àvia de 90 anys que li agraden coses que passen ara. Inclús amb el teatre, amb el liceu, amb tot. Massa exagerat. Massa que volen oblidar tot el que sigui una mica, tota la gent que van pujar a Barcelona, que la van fer maca, que... Sembla que ara els odien, no? Passen per sota la Sagrada Família, l'AVE, per posar els monuments més macos, tot està desfasat, I per què creus que fan tots? Què és el que els mou més? Què sé jo, no sé. Quin tipus d'interès? Omplir-se la butxaca, que és el que volen tots els polítics d'esta vida. Va bé que puguem parlar amb ella veient-la? Ai, sí, Ai, senyor, fet n'havia de venir, D'aquí un mes. Ai, un mes i poc. Encara un mes. Perquè vostè, on t'ha viatjat? On t'ha anat de viatge? A Mallorca i a Eivissa i prou, penso. I ja està. I ja està. Però per què? Perquè no podien? Perquè no els agradava? Sí, el que hi havien de manar, tots sols. I ja mengeu força, Sí, mira, ahir jo visc amb una noia que és de Bulgària i ahir ens va fer un menjar típic d'allà. Ui, ja deu ser com allò... Sembla que li estiguis parlant de Xina, no tenia idea d'on és. De l'Anita. Però, escolta, vares enviar una postal a tots menys a mi. Com és això? Bueno, però no sé què ha passat. Això és la més important, no ha arribat. Doncs molts petons i ja parlem. Adéu, maca, adéu. Adéu, reina. Ai, senyor. Pot ser de tan lluny que es pugui veure això. Ah, que es veu bé? Oh, sí. D'aquí a un moment anirem a veure el Barça amb l'harmonia i el Marc. També parlarem de la immigració i de com ha canviat el paper de la dona. Les nostres àvies han viscut un segle convuls i el més sagnant de la història. Les seves reflexions són fruit del temps i l'experiència. Les àvies ja no poden canviar el món, però es deixen escoltar. I ara sí, és l'hora del partit. Panathinaikos, Barça. Mare Déu Santíssima, què és això? Aquí se'n venim sempre. Oh, quines vigues. Això és el teu club selecto? No, club selecto. Ostres! Això se'n venim sempre amb els amics. I no hi ha més llum aquí, només hi ha aquests quatre... Bueno, i allà també. 4 cresols. I aleshores, mira, veus, doncs aquí hi havia la barra, que aquí, bueno, és on demanem, com sempre, com un bar, ja, hi ha un bar normal. Mare, molt normal. Jo el trobo normalíssim. Llavors aquí hi ha els tamborets, el billar que et deia... Això sí que ho trobo normal, el billar normal. I res, ja saps aquí, i aquí hi ha les taules. Aquí? Aquí. Escolta, no molestarem aquí darrere? No, que són tots els meus amics aquests, si no, no el tapem. I Anna, aquest futbolista que va tenir un nom aquí tot? Sí. A la època no portaven un número? No, porten el número i el nom, ara. Les dues coses? Les dues coses, exacte. I aquí veniu sempre que hi ha futbol? Aquí venim els dies que hi ha partit, com és avui, o si no venim els caps de setmana, divendres o dissabte. Centre. I què, t'ha agradat el bar? No és un ambient de la meva època, tu imagina't. Però no fèieu el mateix, a la teva època? No us reuníeu aquí tots els amics? Sí, també, però sense televisió, i també reuníem. Però les dones sempre a part, i els homes feien la garrafina, jugaven al dòmin amb una taula així, de magno. Va. Centre. A l'extrem, que deia l'avi. A l'extrem. A l'extrem. A l'extrem. No es deia això? Doncs bé, no? T'agrada? Sí. Et sembla bé que vingui aquí? Molt bé, home, sí, esclar. M'agrada més que vagis a la universitat, Has d'estar més hores a la universitat que aquí. Això hem de procurar-ho, Ho has de tenir en compte, això. Ara,
això es necessita també quan se té 22 anys. De tant en tant, clar. Es necessita perquè aquí traieu tota l'adrenalina que teniu. I la gent s'emborratxava tant com avui o no? No. No sortíeu trompos del bar? No es bevia com ara jo. Tantes cerveses, les litrones que dieu ara, no. No, res de res? Què fèieu, dos copetes i cap a casa? No, copetes, no. Nosaltres, cerveses. Bueno, tu sempre dius que les guerres mai les declaren ni els nens ni les dones, però tret de la guerra, com veus que ha evolucionat el paper de la dona? Sempre ha sigut molt important. El que passa que ara doncs, és més públic. Aquí, per exemple, jo des de sempre he treballat. Sempre, d'alguna manera o altra he treballat. I jo crec que la dona... I espera't que continuem, Vull dir que la cosa no està aquí, hem arribat fins aquí, però continuem. I a més que tenim molta raó. I després que la dona crec que té algunes facultats que no teniu. Quines? Doncs mira, tenim la intuïció molt desenvolupada. La intuïció és molt important, és una eina molt important. I crec que, en certa manera, tenim aquest tacte, aquesta cosa, i tenim aquesta tolerància i aquest respecte que els homes no tenim. No vull anar en contra dels homes, perquè els homes de la meva família són maquíssims, però no, que la cosa n'hi ha per endavant. I jo he vist amb les dones del 36, unes dones que m'han ensenyat moltíssim amb el seu exemple, no de paraula, amb el seu exemple, i jo els tan agraïdes, amb les dones del 36. He sigut com les meves mares, les meves companyes, i elles ho saben, que me les estimo, les admiro i les respecto. El paper de la dona molt important. I elles han escrit una pàgina de la història en femení, i això és importantíssim. Perquè sempre hem estat les silenciades, les oblidades. No me miris amb aquesta cara, que no sé si m'acabes de creure el que t'estic dient. Sí, tant. Però és que la història l'escriuen els homes i els vencedors, i de les dones ningú se'n recorden. Nosaltres també hi érem. I jo també, fins i tot com petiteta, nena petita, també. Abans les dones tenien una cintura, o almenys preteníem tenir una cintura primíssima. Jo dinava dreta, jo era prima i dinava dreta per no tenir panxa. Però és que això ja... No, però no jo solament, no. I com més petita tenies la cintura, més d'allò. I tenien cintura, tenien cadera, no tenien molt de pic, que ara van amb unes boles així. Tu sempre expliques que ara portem pantalons així de tall més baix, llavors se't fa una altra forma. Fa una altra... Oh, tant, que ha canviat la forma. La forma de la dona ha canviat totalment. I abans no veies així com ara veus les noies amb michelins i ensenyant tota la ronyonada. Perquè abans no tapades fins aquí dalt. N'hi ha de molt mones que ensenyen la ronyonada, però n'hi ha que se l'haurien de tapar. I abans la gent es tapava. Ah, i la meva àvia, que la iaia Marcelina, quan era jove anava tan cenyida d'aquí que llavors les dones anaven així i aquí portaven un coixinet. I quan anaven pel carrer les punxaven amb una agulla i a la iaia Marcelina la punxaven ai! Perquè ella era de veritat que era així. Això me'n recordo també que ho explica la Xaca. Ara no res. Jo m'agradava més el tipus de les noies d'abans. Clar, també soc antiga. I la cabra tira al monte. Aquest és el Puyol, de la Cavallera? Maco, Maco. I només conec el Puyol i el Messi. Ataquen a porta, però no hi ha manera, no davant. Avui no entrem. Home, va. Divendres vindré segur. Perquè fa molt que no us veig. Dissabte reflexió, Que toca anar a votar. Que toca anar a votar diumenge. Ara és corner? No, fora. Vaig cap allà a saludar. És la teva iaia? Sí. Oh, que entranyable! Super sorpresa, no? Què tal? Hola. Què tal? Ah, vale, digo, sí que es conserva. Sí. No, i se'n recorda de tot, O sigui, va explicar la República de Primo de Rivera, la guerra, tot. Però tot. Pues hem de quedar allà. Estic fent pràctiques, xaval. A on? Al col·le. A quin?
Aquest impassible, aquest impassible. Molt bé, mira que hi ha més coses. Aquí hi ha més coses. Adéu, Roger, fins ara. Cap a dalt, no? Anem a Gran de Gràcia a buscar el taxi? No, aquí la travessera que venen d'allà. Molt bé, tu has de passar molt bé quan estàs aquí, clar. Perquè, per exemple, vosaltres, o sigui, aquí, no hi havia negres, no hi havia gent àrab, res, no n'havíeu vist mai. I miraves el negrito. I no. No, molt diferent, no? I ara... Ara ja no fas cas del que passa. No dius tu que vas al carnet i tots són xinos? Va al carnet de conduir, tots són xinos. Què n'opines dels socialistes d'avui o com entenen el socialisme o com l'entenies tu? Home, el socialisme és una cosa que és una utopia, que no pot ser. És com el cristianisme, que tots germans i tots ens hem d'estimar, tot això. Però, el que dèiem abans, jo no voto el socialista, voto socialisme. Però no, i tampoc no poden fer res, perquè avui en dia el que mana al món és els diners. I el capitalisme, per molt que diguis el Marx, manarà sempre. Sí que ho tens clar, doncs. Molt clar. Si als 90 anys no ho tingués clar, nen, ja podria plegar, eh? Després d'una guerra, 10 anys a l'exili i 40 anys en silenci, la Josefina va decidir fer públic el seu testimoni. En els darrers 10 anys ha col·laborat amb l'associació Dones del 36, ha fet conferències i és membre del Consell de Savis del Museu d'Història de Catalunya. Aquí és on jo penso, escric, passo tots els apunts i em sento molt feliç perquè me n'adono que al recuperar aquesta part de la meva infantesa, aquesta Josefina petita que jo tenia amagada, que l'havia tingut abandonada durant 50 anys, al recuperar-la, ara jo li dono veu. És ella la que explica tot el que va sentir i tot el que va viure, diguéssim, durant el temps de l'exili. No pots avançar amb aquesta llosa a sobre, aquesta motxilla de victimisme. I llavors doncs, vaig decidir trencar el silenci i a partir d'aquest moment mai hagués pogut imaginar-me la quantitat d'oportunitats, perquè a l'obrir la porta al passat vaig obrir altres portes, altres finestres. I jo m'he adonat que amb aquesta motxilla hi havia molt victimisme, però que hi havia un tresor de vivències que vosaltres sobretot teníeu dret a conèixer. Per què no ets independentista, iaia? Perquè no hi ha ningú independent. Tothom es necessitem. Tothom. Allò que dius, tothom és necessari però ningú és imprescindible. Però tu depens dels teus pares fins ara, fa poc. I tot i amb això ara, si tens un apuro, aniràs. I si no, un amic, dependràs d'un amic. O dependràs de la iaia que et cosi la vora dels pantalons. Però no es pot ser independentista. Es necessitem. En aquest món, fins els animals van amb ramat, escolta, no es pot ser, encara que siguin llops, van junts. No es pot ser cap per una banda, no pot ser, a la meva manera de veure. I després hi ha una frase que, no sé si és socialista o què és, que l'unió fa la força. És un país que no sigui unit, que aquest vagi per la dreta, l'altre per l'esquerra, l'altre per l'est i l'altre per l'est, què passarà? I què n'opines del Maragall i d'això que li ha passat? S'ha fet gran? Home, que podia haver-li tocat amb un altre, m'havia pogut tocar a mi en vez d'ell. Perquè jo ara estic a les últimes i ell encara tenia... Tenia corda. Ell encara tenia corda. Perquè ell ja va dir, ell va estripar el carnet, però el llibre de l'Oda inacabada diu que soc socialista. I la pel·lícula la vaig trobar molt ben feta, molt, i no dramàtica, al revés. Encara va fer riure perquè va agafar la neta, i la va agafar a coll, una neta, i es va posar a cantar la marsellesa. I jo dic encara que me l'ha cantat l'internacional. Perquè agafar una criatura cantant em va fer riure, de vols que t'ho digui? Amb els anys s'ha convertit en una persona a la qual simplement estimo, no jutjo ni valoro ni res. És la meva àvia i m'agrada, de tant en tant, com vinc aquí, entrar en contacte amb ella perquè és canviar de dimensió. Torno a parlar com parla la gent d'aquí, torno a pensar com pensa la gent d'aquí. No entenc que treballi, que estudiï, que vagi amb el cotxe amunt i avall, que vulgui viatjar. No entenc res de tot això, no? Per tant, simplement és allò de
ens estimem. I és gairebé una institució, Regincós, perquè tothom que arriba a Regincós el primer que fa és aturar-se a la plaça, saludar l'àvia. No la podríem desubicar d'aquí i posar-la en un altre lloc perquè no seria el seu ambient. És aquí, a casa seva, no? No et preocupis, tira endavant, no pateixis, això ho solucionarem així. Això, i penso, una persona que ha passat una guerra, que li ha matat el pare, que sempre sigui riallera, sempre tiri endavant, tingui aquesta empenta. Entre nosaltres, entre els nens, fem la conya, no? És la iaia lleier. És la iaia que fa country, que fa gimnàs, que vol aprendre a fer en ordinadors. Per mi la iaia és això, i des de fa molts anys, la iaia fins al 100. Jo li dic tu iaia fins al 100, i ella, mira, va passant i van passant els anys i està igual. Doncs que duri. Jo m'hi sento molt lligada. De fet, la meva filla, que ara té 2 mesos, li he posat el seu nom, que és Mariona, i jo diria que és una persona molt vital, molt alegre, molt culta, i jo crec que si a la seva època el paper de la dona hagués sigut més important, hagués pogut fer moltes coses. Però li va tocar l'època, li va tocar viure, i el paper de la dona era un altre. Quan a mi la vida m'ha anat portant per alguns senderos una mica més complicats i tal, doncs és quan he valorat molt l'esforç que va fer la Josefina per treure's tota aquesta motxilla de victimisme, tot el silenci i tal, i com tirar endavant, no? I això, òbviament, he tingut un molt bon exemple amb ella. Jo a vegades no ho crec, vull dir, sembla que penso com si tingués 60, 70, i a vegades penso 81 anys, tot el que ha passat i el que li queda, no sé, és molt... També m'agrada molt perquè és molt apassionada amb les coses. Ha sabut adaptar-se bastant. Sí, tenim una complicitat i jo crec que es nota també, no sé, ens agrada. Jo quan parlo amb ella no tinc la sensació de que parli amb algú tan gran, no? Que hi hagi tanta diferència o que realment siguem de 2 generacions o que hi hagi la generació dels meus pares pel mig, no? És una persona molt moderna de mentalitat, per tant, jo amb ella puc parlar de qualsevol cosa, no? I a vegades penso que no sé si jo seré capaç, també. A mi m'agradaria molt, primer de tot, evidentment, arribar com ella ha arribat als 90 anys, vull dir que està estupenda, no? Però també això, no? Haver sabut anar evolucionant amb el curs del temps i ser una persona completament de mentalitat moderna, tot i que realment jo crec que el segle XX ha sigut el segle que més s'ha canviat, no? I que més ràpidament s'ha evolucionat. Llavors això és una de les coses que més admiro. La meva àvia és una persona molt elegant, d'aparença delicada, fins i tot pot semblar fràgil, però en el fons és una persona molt forta, no? Llavors, per això per mi és una referència. En el seu moment ella va haver de portar una família amb 7 fills i ho va fer amb molt bona nota. I després ha viscut moments molt tràgics a la seva vida, com la pèrdua d'una filla i d'un fill, i després la pèrdua del seu marit, el meu avi, però ella sempre s'ha sabut mirar endavant, no? Per això per mi és un plaer poder quedar amb ella setmanalment i poder dinar amb ella i sobretot assaborir els seus macarrons, que sense cap mena de dubte són els millors macarrons del món. Estira, és igual. Estira. És seu. Estira l'home, no passa res. És igual, que ve d'un, que me'n falta molt. Que et farà mal? No. Què, ja l'has arrencat o no? No, està. Va, doncs arrenca. El tallem o l'amaguem? No, arrenca, no passa res, va. Hòstia, tira. Fa patir a mi també. Mira, vale. I tu vols saber moltes coses, Que no t'ensenyen res a l'escola o què? Tanta universitat i tanta cosa i tants estudis, i al final has de venir a la iaia a preguntar què és el socialisme.